Té la paraula per formular la seva pregunta l'honorable senyor Artur Mas en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió. Gràcies, senyor president. Trencaré un costum habitual, que és no adreçar-me a altres diputats d'altres grups d'aquesta cambra quan es tracta de preguntar al president de la Generalitat, però ja que el senyor Cirera ha tingut l'amabilitat d'adreçar-se també a mi, a part del president, li diré, senyor Cirera, que no es faci il·lusions. La nostra voluntat segueix sent, com va ser amb l'aprovació de la llei, d'arribar a un acord amb el govern perquè es pugui renovar els òrgans de direcció dels mitjans de comunicació públics de Catalunya. I sobre polititzar els òrgans, vagi un pèl en compte, perquè dit això pel Partit Popular, amb el Tribunal Constitucional tal com el tenim i el Consell General del Poder Judicial com el tenim, vostè, si d'alguna cosa peca, a vegades és d'excessiva audàcia. Per tant, vagi en compte, perquè realment, si hem de parlar de politització, Déu-n'hi-do el que és capaç de ser la seva formació política. Senyor president, disculpi aquesta petita parèntesi. Avui hem tingut informacions que espero que vostè desmenteixi, en el sentit que vostè va intervenir per vetar en el Senat un acord entre Convergència i Unió i el Partit Socialista per millorar les inversions a Rodalies a Catalunya. M'agradaria saber si això és cert o no. Espero que no, perquè si vostè comprendrà que si això fos cert, el clima de relació entre les nostres dues formacions doncs no passaria precisament per un bon moment. Senyor president, la paraula. Senyor president, senyor diputat, aquí l'únic veto que hi ha hagut és el que vostès, d'acord amb el Partit Popular, van presentar al Senat, que, entre altres coses, ha comportat que els pressupostos no es puguin esmenar al Senat ni ara es puguin esmenar al Congrés. L'únic veto, repeteixo, és aquest. I vostè no pot amagar la realitat, no? Amb un relat interessat, malgrat el pugui deduir dels diaris, destinat, puc dir, a justificar aquesta falta de responsabilitat, li dic, amb aquest veto, que segurament vostès el que haurien de reconèixer és que es van equivocar, sincerament, es van equivocar amb el veto. Senyor Mas. Bé, per tant, entenc que vostè desmenteix aquesta informació. Diu que només hi va haver un altre veto, suposo que deu ser així, però m'agradaria que em contestés explícitament, perquè és molt fàcil contestar aquesta pregunta. Jo li he preguntat si vostè va intervenir per vetar aquest acord. Sí o no? No cal donar gaires més explicacions. O és sí o és no. Si no és que no, doncs deu ser que sí. I em sembla, senyor president, que el seu govern no està en condicions de no deixar-se ajudar tampoc en la relació amb Madrid. Li vull recordar que tot un conseller de Governació fa molt pocs dies va arribar a plantejar, no com una certesa però sí com una possibilitat, d'anar al Tribunal Constitucional per defensar les aplicacions de la llei davant d'un govern que és el seu. Imaginen si és gros això, anar al Tribunal Constitucional a defensar-ho. Per tant, no estan en disposició de no col·laborar. Tot allò de la mà estesa, etc., ha de ser una realitat. I la realitat es demostra defensant els interessos de país, els defensa qui els defensa. Si els defensa Convergència i Unió, també són legítims interessos de país. S'ha parlat de la comissió bilateral. Suposo que divendres parlarem d'infraestructures i de finançament. Convergència i Unió, com s'està demostrant en la votació de moltes lleis, està en una posició de col·laboració, però es necessita mà estesa de veritat i una col·laboració franca de veritat. Honorable president, pot respondre. Sí, el que he de dir, senyor diputat, és que vostè s'equivoca quan fa aquesta apreciació, no? Vostès moltes vegades ens han criticat de sucursalistes i ara resulta que no, que si vostè fa la interpretació de que més bé el PSOE i el govern és una sucursal del PSC o del president de Catalunya, que és capaç de vetar acords del govern i del grup socialista amb Convergència i Unió. Quant poder, no, senyor Mas? Miri, no. He de dir que s'equivoca quan diu que impedeixo acords del seu grup amb el PSOE. També s'equivoca quan ha dit moltes vegades al llarg d'aquest any que sóc incapaç de defensar els interessos de Catalunya. Jo sóc el màxim responsable de la defensa dels interessos del país i exerceixo aquesta responsabilitat defensant els acords també al que ha arribat el govern de Catalunya amb el govern d'Espanya. I el seu veto, el que ha fet, el veto de Convergència i Unió, és perjudicar esmenes que estaven en curs en el Senat. Si vostès no haguessin presentat el veto, haguessin pogut negociar esmenes. Amb el veto era impossible negociar i vostè ho sap.
La responsabilitat, per tant, és seva, no meva. La responsabilitat és seva, no meva, senyor Mas. El govern espanyol, mire, traurà endavant aquests pressupostos, que seran els millors que mai ha tingut Catalunya. Amb el seu suport no, amb altres suports, certament, no? Vostè segurament ha decidit començar la campanya abans d'hora, no? I quasi aconsegueix perjudicar els interessos de Catalunya, no? Per un titular que durarà poc, senyor Mas. Però bé, la vida continua, els pressupostos espero que també, afortunadament, i com vostè diu, el divendres ens veurem al Palau de la Generalitat i l'espero amb una actitud constructiva. Senyor president, acabo. No vull que sigui un tràmit de final d'any, ni tampoc un acte de cortesia parlamentària, ni una foto sense contingut, per treballar plegats si això és possible.